I l'Urbi a Palma ha superat amb nota les dues primeres proves de la pretemporada. L'equip de Marcos Dreyer s'ha adjudicat el trofeu triangular Gudar-Jabalambre. En el primer partit, l'Urbi A va imposar-se per 2-16-1 al Río Duero de Sòria. Al segon, els mallorquins varen tornar a guanyar, en aquest cas el Terol, per 2-16-0. Amb aquestes victòries, l'Urbi A agafa bones sensacions en vista al debut de la Superliga dia 7 d'octubre contra l'Ushuaia Eivissa.